Un matí de primavera ens vam trobar al pati una rua de formigues. De tant anar i venir, havien fet un camí clarament diferenciat. Per veure l'extensió i direcció de la rua, ens vam posar a sobre amb les cames obertes. Com podeu veure, anàvem de punta a punta. Aprofitant aquest fet, vam fer unes quantes observacions de les formigues. Per calcular la seva velocitat de desplaçament, vam mesurar 10 metres i vam calcular el temps que trigava una formiga a recórrer el trajecte. Ara et contarem quan tarden les formigues per fer 10 metres de llargada. La seva velocitat era 10 metres en 7 minuts i 40 segons. Vam calcular que la seva velocitat era de 2 centímetres per segon, és a dir, 2 quilòmetres per hora. Pot semblar una velocitat petita, però bé que si poguéssim fer la formiga 300 vegades més alta, la seva velocitat seria de 18 quilòmetres per hora. També vam posar obstacles al camí de les formigues per veure com solventaven el problema. Han fet una barrera de pedres per a veure què fan. Algunes passen pel damunt i se tornen a trobar el camí. També van fer un mini riu amb un pont de fusta. Han fet un riu i un pont per a veure si les formigues el travessen. Vam veure que l'aigua era un obstacle insuperable. També vam observar que algunes formigues portaven càrregues molt pesades. Es veu que les formigues poden portar pesos més grans que el seu propi pes. És com si un de nosaltres carregués un cotxe. Si poguéssim fer les formigues 500 vegades més grans, hi podríem pujar tots a cavall. Una mica d'investigació ens va permetre saber algunes coses més d'aquests insectes extraordinaris. A la Terra hi viuen més de 12.000 espècies de formigues. Poden viure des del desert més sec fins a la selva més espessa. Les formigues viuen en formiguers. Els formiguers són galeries excavades sota terra. El cos de les formigues té 3 parts: el cap, el tòrax i l'abdomen. Al cap hi tenen 2 antenes, 2 ulls molt grossos i 2 mandíbules molt fortes. Del tòrax en surten les 6 potes. Dins l'abdomen hi tenen l'aparell digestiu. La forma del cap de les formigues varia segons el que mengen. Les formigues neixen dels ous que pon la reina. Els ous es converteixen en larves i les larves en pupes. Quan les pupes es trenquen, en surten les formigues. Podríem dir que les formigues tenen diferents oficis segons la feina que fan. Hi ha netejadores, artesanes, exploradores, transportadores, talladores de fulles, obreres i soldats. Les formigues en filera fan una mini carretera. Totes negres i brillants, semblen uns petits gegants. Tan petites com són, tenen més força que Sansón. Sempre les veuràs anar de pressa, és que el menjar els hi pesa. Quan troben un granet de blat, se l'emporten al forat. Les formigues, tan petites, són les meves preferides. Les formigues passen per davall de les fulles i travessen la valla per anar al niu.